Benvinguts a un nou capítol de Carreteres. Avui viatjarem de nord a sud per la C-37 buscant històries a peu de carretera, que sovint passen inadvertides mentre conduïm. La primera parada la farem als Hostalets d'en Bas, a la Garrotxa, on descobrirem el recuperat camí ral de Vic a Olot, l'antiga via de comunicació entre aquestes dues ciutats. Seguint carretera avall, ens aturarem a Bellmunt, un santuari de Sant Pere de Torelló, on reviurem la persecució d'un general pel territori durant la Primera Guerra Carlina. Des de Bellmunt continuarem per la C-37 fins a Sant Salvador de Guardiola, al Bages, on entrarem a un temple budista per conèixer el dia a dia de la comunitat. I acabarem la ruta al Pla de Santa Maria, a l'Alt Camp, on en Josep Maria ens ensenyarà l'art de construir barraques de pedra seca. A la primera parada, als Hostalets d'en Bas, descobrirem els primers grans transports pel camí ral entre Vic i Olot, abans de la construcció de carreteres. En ocasió de les obres dels famosos túnels de Bracons, des de la Generalitat de Catalunya es va voler fer una mena, doncs, entre cometes, de compensació cultural per tot el que havia suposat, doncs, l'impacte dels túnels, i es va decidir intentar recuperar un tram del camí, un tram que en concret va tenir 3 km, 875 metres de recuperació, que és el tram que servia, doncs, per salvar el desnivell just que hi havia entre la Vall d'en Bas i el Coll Sa Cabra, en això que denominem l'espai del Grau, el lloc del Grau, que és un graó, que és el graó que ens permet, doncs, pujar cap a l'altipada del Coll Sa Cabra. Aquesta intervenció va durar aproximadament un any i va significar, sobretot, desenterrar de la natura el que havia estat el camí en si. Vam treure terra, tones de terra, de vegetació, es van serrar arbres, es va adequar tot l'entorn natural, i gràcies a això es va poder, doncs, recuperar, a més amb tècniques manuals, tot el que era l'empedrat, tota la infraestructura viària del camí, que per sorpresa de molts va aparèixer en un tram d'uns 800 metres en un estat de conservació excel·lent. Es pot dir que el tram de les Marrades del Grau és segurament de tot l'estat, però de Catalunya segur, un dels trams millors conservats de camins rals antics del país. El camí, quina importància tenia? Doncs unir ciutats com podrien ser Olot i Vic. Tenim coneixença, doncs, de que les relacions entre aquestes dues ciutats o nuclis de població eren molt importants i denses, a nivell sobretot comercial i econòmic. Però també un dels punts forts de l'origen dels camins, i en aquest cas, en el cas concret de Vic a Olot, el camí ral, era per qüestions militars. Estem en un lloc de quasi frontera, pas de les tropes que provenien de la ciutat de Barcelona en direcció, doncs, a la frontera amb França, els diferents conflictes, sobretot a partir de segles XV, però sobretot XVI, XVII i XVIII, és un lloc de pas de les fronteres, dels exèrcits, de les diferents tropes, i necessitaven habilitar els camins com per portar, doncs, per passar tots els elements, que artilleria, l'infanteria, etc, etc. Probablement, doncs, el que hauríem vist és un camí que tenia els seus vorals, que tenia els seus guardarrodes, aquesta mena, doncs, de pilones o de fites que serveixen, doncs, per impedir la caiguda de carros o d'animals. Podia tenir els seus trencaigües, doncs, que eren, encara avui se'n fan en els camins, no? Aquesta mena de canal petita transversal que serveix per evacuar les aigües de la pluja. Podia tenir els seus ponts, podia tenir, doncs, tota una sèrie d'elements d'infraestructura, com ara pensaríem una carretera, doncs, d'aquella època, feta a mà i en pedra, seca, i de vegades, doncs, amb un paviment empedrat que podia tenir una base d'algun tipus, doncs, de sorres, de morter, etc. Per l'època sí que hem de pensar que és una obra important, és una obra que el que fa és reduir molt el temps de connexió entre les dues ciutats, en aquest cas. El que hem anat trobant fent tot el camí és, doncs, tota una sèrie d'obres com poden ser ponts, sobretot ponts. Permetien, doncs, el pas continu, en aquest cas, primer, doncs, de les tropes, de l'exèrcit, però després de la mateixa població que l'utilitzava, doncs, per portar els pas de les mules i en llocs, en determinats llocs de carruatges, doncs, per aquesta connexió a nivell comercial i econòmic. Ja tenim dades del segle XIV, per exemple, on el rei Jaume II es fa venir portar unes fustes per construir rems
i especifica que se les ve a buscar al vescomtat, als boscos del vescomtat de Bas. Lògicament havien de passar per algun lloc si anaven directament doncs, a la ciutat de Barcelona. Podem pensar que aquests podien ser els primers, les primeres dades d'un camí carreter, com inclús anomenen els documents, no? Barrejat entre la terra de tot el que es va acumular, quan van començar a aparèixer els empedrats, ens vam trobar moltes peces, ens vam trobar tot tipus d'elements. 20 casquets de bala de metralleta del final de la Guerra Civil. Hem de pensar que el camí ral a les seves parts altes va ser punt de fricció entre la rereguarda republicana i l'avantguarda dels nacionals, és el moment de la retirada. Se sap que hi va haver combats, se sap inclús que des de dalt, al camí del Grau, des de les Marrades, es va bombardejar la vall d'en Bas en el moment de la retirada republicana. I al costat d'aquest fet bèl·lic, diguem-ne, del segle XX, també se n'han recollit molts d'altres en aquest camí, no? Un potser molt més romàntic, que era l'acció dels bandolers. Hem de pensar que un dels elements clau i més turístics del camí a la seva part més elevada és la famosa mina del bandoler, que és un gran esquei, una gran esquerda a la roca que havia servit de refugi a bandolers coneguts del segle XIX-XX, els quals encara els va estar vigilant la Guàrdia Civil ben bé fins poc abans de la guerra. Deixem enrere els bandolers de l'antic camí ral i tornem a l'actual C-37 per arribar fins a Sant Pere de Torelló, a Osona. Aquí reviurem el descobriment d'una antiga fàbrica de pólvora amagada dins el santuari de Bellmunt en una persecució bèl·lica pel territori durant la Primera Guerra Carlina. Ens trobem aquí al santuari de Bellmunt, un territori fronterer, podríem dir, durant les tres guerres carlines. Aquí és un lloc de difícil accés. Ara tenim una carretera que ens permet arribar en cotxe, però en ple segle XIX això gairebé era una bona caminada i més si anaves carregat. Hi van haver tres guerres carlines. La que avui parlem és sobre la Primera Guerra Carlina. Aquí ens trobem el 1836 que uns soldats de l'exèrcit, de la tropa liberal, descobreixen en el santuari una fàbrica de pólvora en desús perquè precisament s'ha traslladat o s'havia traslladat feia pocs dies cap a un bosc d'aquí al costat. La tropa liberal perseguia un capitost, perquè els carlins eren, deien capitostos, en aquest cas era un tal Zorrilla el que perseguien. I bé, no el van enxampar en aquesta ocasió, però sí que van descobrir aquesta doble fàbrica de pólvora. A la premsa de l'època, clar, això se'n parlava molt, hi havia moltes capçaleres. Llavors, aquestes cartes que escrivien els militars que anaven al capdavant d'aquestes divisions informaven els seus superiors i aquests partes de guerra anaven a parar als diaris. Llavors, la premsa liberal del moment descriu aquesta troballa. Ayer salí de San Pedro de Torelló a Vidrà, haciendo que seis compañías a las órdenes del primer comandante don Juan Pujol subiesen a la ermita de Bellmunt y que desde este punto, por las faldas que caen a Vidrà, marchase dicha fuerza tendida en guerrilla, reconociendo con minuciosidad la ermita y espesos bosques que hay por aquella parte. Logré mi objetivo, dos meses ha, que ni con dinero ni con buenos confidentes podía lograr el hallazgo de las fábricas de pólvora de los rebeldes, que siempre en mi cálculo estaban próximas, pero al fin he conseguido mis deseos. La ermita de Bellmunt, cerradas todas sus entradas, presentaba el aspecto de un edificio abandonado, pero sin embargo, observando mis órdenes el jefe que guardaba la tropa, reconoció la circunferencia del santuario, y a su espalda encontró un agujero casi circular, cuya entrada no ofrecía más capacidad que unos dos palmos de diámetro, por el que dispuso entrase. En efecto, se hallaron en el subterráneo de la iglesia cajones, mazos, cribos y otros arneses de fabricación de pólvora, conociéndose hacía días que no los habían empleado, grillos, argollas y esposas.
Justament em vaig assabentar gràcies a en Gerard Verdaguer, que un dia em va explicar, escolta, tu saps que a Bellmunt hi havia hagut una fàbrica de pólvora, i el carai, i em va enviar aquesta còpia de la petita ressenya de premsa de l'època, i em va fer molta gràcia que això hagués existit aquí. I jo el que sí tenia coneixement d'aquest forat, d'aquesta entrada, que ja no em va sonar estrany quan ho vaig llegir, però no sabia que en un moment donat havia estat una fàbrica de pólvora, sinó que s'explicava que era una manera d'escapar-se del santuari per si hi havia alguna mena d'atac o invasió per davant, doncs podia sortir per aquells darreres i escapar-te pel bosc. Aquest forat queda al cantó més endarrere, diguem, si això és l'entrada principal, el portal, doncs és exactament a l'altra banda. L'últim queixal d'aquest edifici va fent extensions, que es va aprimant, i l'últim, que és el més estret, doncs allà arran de la roca, arran dels fonaments, hi ha aquesta entrada que està tapiada actualment, i que queda ben bé, diguem, el més lluny possible de l'entrada. Fan una inspecció donant la volta al santuari i troben aquest forat de dos pams que permetia l'accés a dintre una antiga fàbrica de pólvora que, tal i com ho descriuen, troben tot l'utillatge, però aquest utillatge, diguéssim, es veu que fa mesos que no està operatiu. Per tant, han trobat la fàbrica de pólvora, però han trobat l'antiga, no la bona. Llavors segueixen buscant. Continuaron el reconocimiento por los bosques cual una caza general, lo que les proporcionó internarse en la impenetrable vaga y espeso bosque de las Falles, al que dirigía mi mayor conato por saber la situación actual de la fábrica. Se registró escrupulosamente y se logró hallar en unos matorrales dos grandes cabañas, la una en que se encontraron las máquinas y la otra donde dormían los trabajadores, todo lo que se quemó a excepción de los efectos de fácil transporte, como que Zorrilla huyó de Vidrà con precipitación, llevando de 40 a 50 hombres sin saber su dirección, tener mi tropa sin pan ni caudales y necesitar un día de reposo de que carecía hacía 18 días, me ha sido necesario pasar a esta población al mismo tiempo que para ver si llegan de Figueras los capotes y pantalones de paño para el Regimiento de América, que hace tiempo tengo reclamados en su coronel. Barcelona, 18 de octubre de 1836. Juan de Bécar. Tanquem el llibre d'història i deixem els conflictes enrere per tornar a agafar la C-37 i retrobar la tranquil·litat a un temple budista Kadampa, a Sant Salvador de Guardiola. I entrarem amb el mestre Gen Kelsang Rabjor, que va abandonar la seva carrera com a enginyer aeronàutic per dedicar-se a transmetre les ensenyances del budisme. Estem al centre de meditació Kadampa Mahakaruna i és un centre que pertany a la nova tradició Kadampa. A Sant Salvador de Guardiola, a la urbanització de Cal Esteve, que està a prop de la carretera C-37. Després d'estar buscant molt, vam trobar aquest lloc i és perfecte. Ajuda molt per meditar perquè estem al mig de la natura, a més estem amb unes vistes molt maques a Montserrat, amb la qual cosa a la gent els encanta vindre i troben aquí. Només arribar ja diuen, és que per mi vindre aquí ja és anar-me'n de retir, no? I sí, el lloc ens ajuda molt. Aquí al centre vivim un grup de persones que estem aquí gairebé sempre i d'aquest grup pues, hi ha gent que és budista i hi ha gent que no ho és. Hi ha gent que és voluntària i hi ha gent que pues, els considerem residents perquè tenen feina fora o no estan vinculats a la feina que fem aquí al dia a dia. Tenim un mestre de meditació que nosaltres li diem mestre resident, Gen Kelsang Rabjor. Aquí a la comunitat pues, és una persona més. Vull dir, ell ens dona els ensenyaments, ens guia les meditacions, fa els cursos, els programes d'estudis, el que és el temple, però després anar a la comunitat pues, es comporta pues, com una persona més. Tuve mucha suerte
sea, yo estaba todavía estudiando. Yo, en verdad, ahora no soy ingeniero porque no trabajo de eso, pero sí que estudié, tengo el título, todo eso. Pero cuando todavía estudiaba, tenía un poco de inquietudes, ¿no? A veces no le veía mucho sentido a la vida. Me imaginaba el futuro común, el futuro, mi propio futuro, en la vida ordinaria, trabajando, familia, y lo veía en los demás también, y a veces me sentía como un poco, bastante mal, ¿no? Un poco me daba depresión eso. Entonces, no le veía mucho sentido. Y en esa ocasión tuve la oportunidad de ir a un centro budista en Inglaterra y allí encontré esta tradición. Y ya desde la primera enseñanza que escuché, aunque yo veía que no le veía solución a los problemas del mundo y me sentía un poco decaído, así, a veces decepcionado y deprimido, pero cuando empecé a oír un modo diferente de resolver los problemas a través de controlar la mente, se abrió un nuevo mundo, un nuevo universo para mí, y vi luz. Y a partir de ahí fui estudiando, profundizando más, y es muy eficaz. No es solo una transmisión de palabras, sino que el maestro que las imparte, que da las instrucciones, tiene una experiencia en sí. Obviamente, las instrucciones tal y como las daba Buda para las personas que vivían hace 2500 años en la India, no encajan en el modo de vida moderno, porque las personas tenían costumbres muy diferentes, una visión muy diferente del mundo, y aunque la instrucción era para conseguir paz, y esa paz es igual para ellos que para nosotros, la manera de llegar a esa paz, la presentación de cómo dirigir la mente hacia esa experiencia de paz será diferente. La felicidad es un estado mental. Lo primero que hemos de entender es que no es una situación externa, algo que se pueda conseguir cambiando las circunstancias externas, porque cuando una vez que cambias el entorno, si la mente no está feliz, aunque tenga uno unas buenas condiciones, no será feliz, no disfrutará. La felicidad es un estado mental y la causa principal que la produce es la paz interior. Cuando hay paz interior, la mente está feliz, y cuando la mente está feliz, nosotros somos felices. La manera de conseguir paz mental, paz interior, la causa de la felicidad, es controlar la mente para evitar las actitudes, las emociones, los pensamientos dañinos que destruyen esa paz. Cuando a veces pues he tenido, bueno, he ido a ver amigos o familiares y todo eso, uy, es que la verdad me sigue pasando que las actividades que veo ordinarias no le encuentro mucho sentido. A veces sí, pues, bueno, puede haber un poquito de risas, un poco de placer, que está bien, pero al final todo queda vacío. No, se queda sin sentido, muchas actividades sin sentido. Y como lo veo, y lo veo con más claridad, no me atraen tanto, ¿no? Entonces, no he hecho, sin el budismo, la vida me la imagino terrible. Tornem a calçar per sortir del temple budista i agafem de nou la C-37 per acabar el nostre recorregut al Pla de Santa Maria, a l'Alt Camp. Aquí coneixerem la importància de la pedra seca en aquest territori i en Josep Maria ens explicarà la seva particular manera de construir marges i barraques amb aquesta tècnica. Ens trobem a la C-37, ens trobem entre el mig del Pla Santa Maria i el Pont d'Armentera. És una artèria molt important en la història d'aquestes terres. Doncs, un exemple, era l'artèria que vinculava les muntanyes, que vinculava també amb Valls, per portar, per exemple, la fusta per vendre al mercat de Valls o fins i tot al mercat de Reus. En concret, ens trobem a la ruta de la Capona,
que és una ruta que es va endegar el 2006 per mostrar, per ensenyar, per divulgar doncs aquestes construccions de pedra seca que són molt peculiars. La base de la pedra seca és això, que són construccions fetes només en pedra, que no s'utilitza cap mena de sistema per enganxar les pedres. Les tindríem que centrar sobretot en el marc de finals del segle XVIII i sobretot del segle XIX, quan hi ha un gran pas econòmic a la història de Catalunya. Catalunya és un espai on les terres, hem dit, no eren massa bones, doncs Catalunya s'especialitza en una espècie d'economia de risc, cultivar coses que potser no necessiten massa bona terra, com la vinya, per exemple, i comerciar amb l'aiguardent i amb els productes del raïm. És una època de molt creixement econòmic i, com que és una època de tant creixement econòmic, al segle XIX, molts pagesos cultiven terres totalment marginals. D'aquí ve això de terres dolentes, d'aquí ve això d'aquest aprofitament de les pedres, de com netegem aquest espai, per fer, doncs, per exemple, aquestes barraques. Aquestes cabanes ara nosaltres ja ho hem vist fer. Això quasi que es pot anar a buscar quasi al segle XII. Quan feien el monestir Santes Creus, van donar amb aquestes terres amb gent que no tenien ni terra, ni terrors, ni res, i van posar aquestes que en deien les planes, i això, aquestes terres eren totes plenes de pedres, lloses. I les anaven encabant, i de les pedres que treien, feien aquests treballs, aquests marges, aquestes barraques, que molts camins penses, d'on t'ha sortit això? Ha vingut d'aquí. Jo, no, poder fa 30 anys, abans ho havia fet, però 30 anys sí que ho havia provat, doncs, de fer coses i això. No és que em vingui de generació amb el meu pare ni res, era com un entreteniment, i ara que estic jubilat també m'agrada fer algunes coses, però no se'n fan gaires. Hi ha alguns capritxos que es fa arreglar una caseta d'aquestes o això, però m'ho han dit molts camins per anar i en puestos, però ara ja estic jubilat, no hi puc anar. Podria haver-hi algun jove que si ho aprengués de fer-ho, si guanyaria la vida, però no ho sé. Pedra seca, apoyades unes amb les altres, unes donen la cara al davant, les altres fan de reforç al darrere, i van pujant la paret així. Aquestes tècniques és que totes les pedres, diu un margeter, totes les pedres van bé, i quasi que no és veritat això. Perquè si un margeter té una pedra maca que faci unes bones cares les pedres, doncs fan de més bon col·locar. Totes les coses hi ha les seves complicacions i els seus trucos. Ja he posat d'una manera una pedra, s'aguanta més bé. Quan fas una volta falsa, només l'has d'avançar 4 dits, la llosa que poses dalt, 4 dits, i pesa al darrere. I anant tombant, i s'aguanta, sembla que no pugui ser, s'aguanta sola. Ara, quan s'ha de fer una barraca d'aquestes, s'omplia de feixines i d'herbes i es donava la forma. I al damunt s'hi posava a terra, que ho apretaven ben amb els peus, i llavors feien aquesta volta que veiem aquí, aquesta volta de canó, perquè feia aguantar les pedres i així ja es veu com pot ser. Doncs s'ha d'omplir, s'ha de fer com una mitja lluna. Ara faríem un cindri, que diem, però abans ho feien amb herbes i feixos d'argilagues i rames de pi, i al damunt terra hi donaven la volta. I llavors només calia posar pedres al damunt. Havíem trobat en una barraca que hi posaven el cistell del menjar, amb un pa, l'ampolleta del vió, una carabassa d'abans, i el posaven dintre en aquests armariets, que inclús hi posaven una llosa al davant perquè una bèstia no els hi prengués. I a sota s'hi quedava un cava, quan fes, o una eina la posaven a sota, que ja es veu que hi ha forats a sota. Jo tenen aquesta finalitat, almenys, que han explicat de generació en generació. Aquí segurament que hi guardàvem el carro, inclús hi posaven palla pels animals, i hi havia el carro i tot. I la gent, potser s'hi quedaven a dormir a la nit, alguns dies que van en les temporades de la sega, i a replegar els fruits s'hi quedaven aquí, però per quedar-s'hi massa jo em penso que no, perquè, de fet, a l'hora del sol sí està fresc, i les mosques no hi entren. Passa l'aire pel mig de les pedres i a dintre hi ha una bona frescor. Una vegada estava fent un marge i també va passar un grup de Tarragona, i es van posar al meu costat com si fossin els corros del Claver, tot tombant. Expliqui's com fa el marge, jo dic, com voleu que s'expliqui, pobre de mi. Mira, posant les pedres aquí més aviat juntes, i també me'n recordo que aquella gent me van aplaudir tot, quan van acabar, res d'aquest home aquí, bueno, els vaig explicar com feia el marge, doncs. I potser anaven 25 de colla. La vegada que em vaig trobar amb una mossa, que em volia ajudar a posar una pedra dalt, li feia gràcia de posar una pedra així grossa aquesta al cantó. Dic, nena, que no es prenguem mal. I quan se vaig encarar al davant meu i es va acotar, li vaig veure els menjadors infantils, llavors dic, deixem la pedra que encara prendrem mal. Això és una anècdota que em va passar. No ho dieu, si voleu, això, no ho dieu. Eita, com riu aquella bellesa que m'acaba.